Hola, bon dia, bona hora a tothom. Avui us vull parlar de la Revetlla de Sant Joan. Aquesta nit també és coneguda com la nit del foc, la nit de les bruixes, la nit del ros, i es celebra el que és des del 23 de juny fins al 24 de juny. El 24 és Sant Joan, però la nit, la verbena, la revetlla de Sant Joan la celebrem el dia 23. Bàsicament el que estem fent és celebrar el que és el solstici d'estiu, amb 2 dies de retard. Sabem, diu la tradició, que el dia 23 de juny, a les 6:19 del matí, sortirà el sol i es pondrà a les 9:30. En total, 15 hores i 11 minuts per preparar-nos pel que és aquesta nit, aquesta arribada de l'estiu, d'aquest solstici, i prepararem el que és la Revetlla de Sant Joan. Aquesta festa, aquesta tradició, té el seu origen molt abans del que és el cristianisme. Era una festa pagana i hi havia tota una sèrie de rituals que es feien per commemorar el que era l'arribada del solstici i estava molt vinculada amb el que era el foc i l'aigua. Per això hi ha tants rituals que fins i tot ara, ja cristianitzat, ens ha arribat a nosaltres i molta gent ho fa. Dintre del que seria, per exemple, l'aigua. Hi ha aquesta tradició d'aquests banys a mitjanit, en el mar, als rius, als pantans, on sigui. Si tens aquest bany, t'estàs garantitzant que tindràs un any magnífic, esplendorós. I per això hi ha molta gent que li agrada començar el que és l'estiu amb un banyet a l'aigua. Popularment, la nit de Sant Joan és la nit de les bruixes i el foc és un dels protagonistes d'aquesta festa. Recordem que aquesta nit, aquesta festa, té un origen pagà. Què vol dir això? Doncs que, per exemple, al foc se li donaven una sèrie de qualitats de regeneració, de fertilitat. Es creu que la nit de 23 de juny és quan aquests mals esperits, aquestes coses dolentes, campen lliurement per tot arreu. Precisament aquestes flames les espantaran. Es fan grans fogueres on tirarà la gent estris vells, coses que, de regeneració, de dir no, això em porta mala sort, canviem, fem un reset, noves vibracions, noves energies. Fins i tot hi ha la tradició de que passada la mitjanit la gent salta 7 vegades per davant, per sobre d'una fogata. Jo això no ho he vist, però això ho fan en alguns llocs. I serà sobretot això, aquesta regeneració i aconseguir bones vibracions. També hi ha la tradició de les cervetes, de totes aquelles plantes que es puguis recollir durant la mitjanit, d'aquesta nit màgica del 23 de juny, romaní, farigola. Els romans buscaven el que era una planta, la verbena, que també els donaria tota aquesta bona sort per fer després les seves pòcimes. És, com he dit, una nit màgica. Aquesta festa pagana, l'Església Catòlica la va fer coincidir amb el que era el naixement de Sant Joan Baptista. La va cristianitzar i tots aquells costums, rituals, van arribar fins a nosaltres perquè ja li donaven com un altre sentit, més cristià, el que serien aquest foc purificador, els banys curatius, les herbes de Sant Joan, els costums, les cançons, en general totes aquestes tradicions. Va haver-hi un rei, el rei Martí l'Humà, que va ser conegut perquè era un gran amant de les humanitats i dels llibres, que va escriure lo següent: senyar-se de cara als primers raigs guarda les eres de formigues, rentar-se els ulls amb aigua de mar cada matinada de Sant Joan a Sant Pere dona claredat i salut a la vista. Collir carlines, flor solà, als joves i clavar-los a la porta de l'enamorada a fi d'obtenir el seu amor, fregar-se berrugues grans i cremades per la primavera, herba que hom troba. Arrossada a arròs de Sant Joan se li atribueix la virtut de rejuvenir i embellir tot allò que toca. Com veieu, fins i tot els reis celebraven la festa de Sant Joan. Gastronòmicament, en aquesta nit, en família, normalment, o amb amics, o a casa, uns o unes soles, mengem el que són les coques de Sant Joan, de recapte, de llardons, de tot, perquè ara mateix pots trobar de qualsevol farcides de nata, de xocolata, de cabell d'àngel, de fruita, del que tu vulguis i molt més. I a part de tota aquesta gastronomia, hi ha tota una sèrie de refranys, de dites, que són,
les més característiques de Sant Joan, com per exemple podrien ser Sant Joan, el dia més gran, Sant Joan, de les festes va al davant, per Sant Joan tot neix i tot creix, per Sant Joan tot es fa gran, i moltes més que pul·lulen i ens envolten durant aquesta nit tan màgica. L'aigua, el foc, les bruixes, les històries paganes s'han anat mesclant entre el que serien les tradicions, la música, les coques, la pirotècnia, els petards, i és el que una mica ara tots i totes disfrutem en aquesta revetlla de Sant Joan. El que és el cicle de Sant Joan comença el 23 i finalitza amb Sant Pere, que és el 29 de juny. El Joaquim Verdaguer, en el seu blog sobre la història de Terrassa, ja ens comentava que a Terrassa la gent tenia la tradició de pujar fins a Vista Alegre per poder contemplar des d'allà dalt el que era la ciutat, Terrassa en flames. En el que és l'antic poble de Sant Pere, al barri, per Sant Pere, que és quan ells celebren la seva festa, una de les tradicions o els costums que van tenir durant molt de temps era encendre 5 fogates, 5 focs, en aquest cas en honor al que havien sigut les 5 parròquies de Sant Pere. Això és una miqueta la història o una anècdota més gran del que és la tradició, la història de la nostra revetlla de Sant Joan. Espero que us hagi agradat i fins a la propera. Adéu!